d'aquestes celebracions us demanaríem que aneu encenent les torxes que teniu a la plaça. La Patum del 1890 es va introduir una nova protagonista. La Guita Xica, procedent de la Patum que tenia lloc al carrer de les Canals, avui carrer Boixader, i que va arrelar ràpidament a la representació. De fet, aquesta guita ja actuava en aquesta Patum de carrer des de feia una vintena d'anys, però fou fa 125 anys quan, després de demanar permís a l'Ajuntament, va actuar per primer cop a la Patum de la plaça. Per tal de celebrar aquesta efemèride, la colla de la Guita Xica també vol fer aquest salt commemoratiu amb la plaça Les Fosques, il·luminant-se només amb uns focs. Abans del salt, però, la Guita Xica sortirà, com fa 125 anys, pel carrer de les Canals. En aquesta ocasió, no ho farà ràpid i veloç per tal de perseguir els patumaires, sinó que abans d'iniciar el seu salt anirà passant per les mans de tots aquells antics guitaires que s'han volgut sumar a la celebració. Serveixi aquest salt com a homenatge a tots ells, així com a tots aquells que al llarg de la història han saltat la Guita Xica i que ja no són entre nosaltres,